Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes al ple ordinari del mes de juliol. Avui 31 de juliol del 2025, quan són les 7 de la tarda, i donaríem per inici al ple amb la convocatòria de la part resolutiva, que amb el seu primer punt és l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior número 4/2025 de data 29 de maig de 2025. No sé si hi ha alguna consulta, alguna modificació per part dels grups. No hi ha cap mà aixecada, doncs aniríem per l'expressió de vot. Algun vot en contra, alguna abstenció, doncs donaríem per aprovada l'acte, i aniríem pel següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas és l'expedient 817 de planificació pressupostària, proposta d'acord per l'aprovació d'un pla de viabilitat per als exercicis 2025-2026. Després d'haver aprovat la Comissió Especial de Comptes la liquidació de l'any 2024, des de l'Ajuntament i amb els resultats que hem obtingut, hem encarregat a la Diputació de Barcelona un estudi per elaborar un pla econòmic i financer per als exercicis 2025 i 2026. Aquest document és una obligació legal quan l'Ajuntament incompleix temporalment algun objectiu d'estabilitat pressupostària, com ens ha passat a Sant Climent, arran d'unes inversions importants fetes els darrers anys. I ens referim al casal, al poliesportiu i ara mateix al Museu d'Eines. Per què fem aquest pla? Doncs perquè la liquidació del pressupost del 2024 va presentar un romanent negatiu, principalment perquè encara no havíem rebut el préstec per cobrir les inversions que ja s'estaven executant. Per sort teníem els romanents positius anteriors i aquests estalvis els hem utilitzat per poder anar pagant puntualment. Per garantir que l'Ajuntament continuarà sent econòmicament viable i podrà fer front a totes les seves obligacions en els propers anys. Per assegurar que complim amb la normativa estatal, perquè penseu que això és una normativa de sostenibilitat financera i estabilitat pressupostària, que fa més de 12 anys que ens obliguen a fer, ara un senyor que està bastant de moda, que és el senyor Montoro, i que tots els ajuntaments ja han fet mocions, i aquest plenari no ha sigut diferent, per eliminar aquesta normativa, ja que el que impedeix és el correcte desenvolupament. Penseu que de tots els municipis el gran estalvi que tenim les finances municipals serveix moltes vegades per equilibrar pressupostos a nivell estatal, per no dir a nivell europeu. Què diu aquest pla que presentem avui? El 2024 es va tancar amb un dèficit estructural de serveis, és a dir, es va gastar més del que es va ingressar, per el que hem fet del préstec que no vam utilitzar, per mantenir els serveis municipals. El fons de maniobra, que és aquesta diferència, que és la capacitat que té l'Ajuntament per pagar les despeses a curt termini, va passar d'1,7 milió, que és en tots els nostres estalvis, al tancament a 31 de desembre menys 157.000 euros. S'ha fet una previsió pels anys 2025 i 2026, que amb mesures de gestió i control estricte permetrà recuperar aquest equilibri. Es preveu tancar el 2025 ja amb un fons de maniobra de més 1,4 que ens passaria a estabilitzar les finances municipals. Per sort, el nivell d'endeutament està controlat. Al voltant del 56% acabarem el 2025 i baixant el següent al 49% el 2026, molt per dins dels límits legals. També aquest plenari a tots els regidors i regidores, jo crec que aquest mes també és un bon recordatori dir que aquest mes hem acabat el pla de sanejament que es va iniciar l'any 2010 i l'última quota es pagarà aquest mes de juliol, avui 31 de juliol. I pel que fa a les inversions, el pla contempla l'execució d'inversions importants per mantenir i millorar els serveis i equipaments del poble. O sigui, aquest pla ja ens marca que hem acabat el Museu d'Eines del Pagès, actuacions del Casal de Cultura, arranjaments de la piscina municipal, millores d'eficiència energètica o fins i tot de la xarxa d'aigua amb subvencions demanades a diferents ens supramunicipals. Aquestes inversions es finançaran en gran part amb subvencions, endeutament i alienació d'actius, que vol dir venda de patrimoni municipal no essencial, aquell que no sigui necessari per un servei públic. També s'ha calculat l'esforç necessari per mantenir els equipaments públics en bon estat, amb una previsió anual de més de 400.000 euros pel manteniment del dia a dia dels equipaments. Aquestes mesures previstes ens marquen mantenir una gestió prudent de la despesa, una planificació de les inversions a partir dels recursos reals, o sigui, quan ens arriben les subvencions és quan podem executar les inversions, i un pla de subvencions que també el tenim presentat. Què no implica aquest pla?
ni impliquen retallades de serveis essencials, ni impliquen acomiadaments de treballadors, ni implica pujades generalitzades d'impostos. En resum, aquest pla, que no és una mesura d'urgència, sinó una planificació responsable i preventiva, és l'instrument que ens permet continuar invertint en el poble, mantenir els serveis de qualitat i complir amb la normativa, que és una part important, assegurant el futur econòmic de l'Ajuntament, en teoria, del poble. I és el que us presentem avui per la seva aprovació. Heu pogut tenir els 3 grups la informació i us passo la paraula si hi ha preguntes, dubtes, observacions, el que vulgueu. Per part de gent del sentiment, observacions o dubtes o explicació del vot, el que vulgueu. Doncs molt bé, bona tarda, alcalde i regidors i regidores. Doncs, a veure, molt bé, possiblement això el que demostra és que gent per Sant Climent no menteix. Per molt que s'assenyali com que no diem la veritat, jo vull recordar 2 coses, principalment. Una és la moció que vam presentar al setembre del 2023, una moció per la manca d'expedients extrajudicials de crèdit, amb un 21.215 euros amb una partida de càrrecs electes, és a dir, que encara, per molt que digui l'alcalde que ens contesta, jo li he de dir que és veritat. Moltes vegades ens contesta, però no ens dona la informació que demanem. Llavors, si no dona la informació que demanem, no podem fer aportacions econòmiques com a ell li agradaria. La segona moció va ser una al novembre, i vull recordar-li al poble de Sant Climent que la vam presentar per fer una auditoria econòmica. La vam presentar per fer una auditoria econòmica. I els vots en contra d'Esquerra Republicana de Catalunya i els vots en contra de Junts, és a dir, del govern, no va tirar endavant aquesta moció econòmica. Nosaltres continuem pensant que quin mal fem podem fer una moció econòmica si també estan les comptes, també estaven les comptes. Fer la moció econòmica hagués estat possiblement la solució per no arribar a aquest pla de viabilitat econòmica financera. Ens ho ha explicat l'alcalde i ens ho ha explicat molt bé. Aquest mes acaba, des del 2010, el pla de sanejament que ja havíem fet. Ara li diem pla de viabilitat econòmica financera. És el mateix. Llavors, nosaltres plantegem i plantejarem en els propers dies, per proper ple, doncs tornar a fer el que tocava haver fet el 2023, que és una auditoria econòmica, per saber realment com estan les comptes públiques, perquè ja a l'informe de la Diputació de Barcelona, l'informe dels semàfors, que li dic jo, ho diu clarament, que l'Ajuntament entrega les comptes a la Diputació de Barcelona i aquestes comptes són rebudes i es creuen la matèria que li enviem i tal com la enviem, doncs aquí. Llavors això jo m'agradaria que ho llegeixiu a la resta de regidors perquè és molt important conèixer que no és la Diputació de Barcelona no audita les comptes. Les hauríem d'auditar nosaltres o demanar que s'auditessin. I és important. Com a mínim, l'opinió d'aquest grup municipal ja era important el 23 i ara continua sent encara més important amb aquesta presentació. El que demostra aquest pla econòmic financer és ben senzill, és remarcar el nostre vot en contra dels pressupostos del 24. Moltes gràcies per confiar en el grup i continuar gent per sentiment defensant la dolenta i pèssima gestió que demostra aquest pla de viabilitat econòmica, per un costat, i després que ens hem passat el que marca la legislació de l'equilibri pressupostari. Res més a dir, el nostre vot evidentment no serà a favor i el que li demanaríem a l'alcalde és que aquestes vacances reflexionés perquè en via administrativa es podria solucionar moltíssimes coses que té vostè a la taula i realment sí que és ben cert que vostè contesta les peticions que fa gent per Sant Climent però no amb la informació que li demanem. I això pot continuar vostè dient el que implica, que és dir que nosaltres mentim, i si hem de continuar anant allà on toqui anar, bé li asseguro que per al poble de Sant Climent aquests 5 regidors aniran.
Moltíssimes gràcies, el nostre vot serà en contra. D'acord, moltes gràcies, senyor Monteagudo. Alguna observació més per part d'algun grup? Doncs aniríem a expressió de vot. Vots en contra, 5 vots de gent per Sant Climent, vots amb abstenció, ningú, vots favorables, tot l'equip de govern, votació favorable. Senyor Monteagudo, li dono algunes dades. Quan vostè diu que el grup de gent per Sant Climent anirà a totes les entitats, a tots els passos que ha de fer, és un normal que ha de fer un grup de l'oposició. Res a dir, amb la qual tot el respecte per això. Però vostè no digui anirà perquè ja hi ha anat. Jo crec que en aquest aspecte, jo crec que més d'una vegada li he dit. Jo no li dic que menteixo, que vostè menteix en forma general. Jo li dic que hi ha dades que vostè dona no són correctes o són mentida. Quan una cosa no és veritat és mentida. No li dic que vostès i el seu grup menteixen. Això jo no ho he dit mai i ho retiraré totes les vegades que faci. Vostès hi ha coses que diuen que no són veritat. Algunes coses, totes no, per suposat. Com per exemple, el de demanar una auditoria. Vostè ha fet una petició a la Diputació de Barcelona perquè faci una auditoria. I el senyor Josep Casas, cap del Servei d'Assistència Econòmic Financer, li ha contestat que no. La Diputació de Barcelona no ha de fer l'auditoria, perquè la responsabilitat del control i gestió de les finances municipals és del secretari interventor, com passa als 947 municipis de Catalunya. Però és més, la Diputació de Barcelona li ha contestat, perquè vostè s'ha saltat el pas normal, que és l'equip de govern quan necessita alguna cosa ho demana a la Diputació de Barcelona. Tal com he començat amb la meva explicació. Què he dit? Des de l'Ajuntament hem encarregat a la Diputació de Barcelona, sí, és que és precisament el que fem. El que li ha dit a vostè, el senyor Josep Casas, cap de Servei Econòmic i Financer, és el que fem. Més que res perquè són els que més en saben. Sí, i quan vostè indica que l'any 2023 hi havia 20.215 euros de càrrecs electes com a no pressupostari, jo li dic, com hi ha el 100% dels municipis de Catalunya, quan arribes a 31 de desembre i tu tanques la comptabilitat a 1 de desembre o a 1 d'octubre, com ha fet la Generalitat reiterats anys, amb la qual van a no pressupostari, perquè s'han de pagar, perquè són correctes i són legals. Quan vostè em demana que si poguéssim fer l'auditoria es comprovaria el que vostè pot pensar, jo aquí no hi dic res, doncs no només l'auditoria no ens aporta informació de l'any 2023, sinó jo li dic, és que ara, el 2024, 25 i 26, els comptes de l'Ajuntament estaran a la Diputació de Barcelona, com sempre ho han estat, i a tutela financera, que és la Generalitat de Catalunya, perquè quan tu fas un pla econòmic i financer, el que vas és que envies tota la documentació a tutela financera. Què és el que farem? Perquè comprovaran com nosaltres fem tot aquell camí que és el que marca un pla econòmic i financer. Sí, jo li contesto. Jo crec que malament no s'han fet les coses, és la meva opinió, per suposat, més que res perquè hem pogut pagar 2 inversions de més de 3 milions d'euros amb els nostres estalvis. Sí, aquest pla econòmic i financer és perquè la comptabilitat es tanca el 31 de desembre i sí, l'Ajuntament no va necessitar el préstec. Ho hem pagat amb recursos propis. Quan ha arribat al gener, al febrer, doncs, quan s'ha necessitat, es comença a utilitzar el préstec. Per això, marquem que és molt important que tot això és el que s'ha pogut fer perquè teníem uns estalvis, un coixí. I creiem que el coixí s'ha d'utilitzar, més que res perquè alguns calarons amb interessos ens podem estalviar. I per últim, quan vostè diu en via administrativa es poden solucionar moltes coses. Doncs senyor Monteagudo, portem 2 anys i no sé si se li diu via administrativa, diàleg o tendir ponts. Ara jo ja no sé el que és, però li asseguro que en 2 anys no he aconseguit. Segur que és culpa meva. Segur que és culpa de l'equip de govern, perquè jo creiem que ponts, diàleg, etc., li hem oferit. Però torno a insistir, continuarem oferint aquest diàleg. Moltíssimes gràcies. Aniríem pel següent punt de l'ordre del dia, que és el punt tercer, que és l'expedient 1308, que és la proposta d'acord de modificació del contracte de les obres contemplades al projecte executiu de la restauració dels porxos, consolidació de talussos i adequació funcional dels espais exteriors del Museu d'Eines de Pagès de Sant Climent de Llobregat.
Aquí també m'agradaria explicar-los una miqueta. L'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat ha impulsat el projecte de restauració dels porxos, consolidació dels talussos i adequació funcional dels espais exteriors del Museu d'Eines del Pallars. Les obres van ser adjudicades a l'empresa Construcciones y Rehabilitaciones Vicens per un import inicial de 634.038 euros, IVA inclòs, amb un termini d'execució de 5 mesos. Durant l'execució s'han produït incidències tècniques i climatològiques que han afectat el calendari i el pressupost. Entre elles destaquen l'esllavissament i deformació del mur de contenció del porxo número 2, les dificultats d'accés de maquinària per manca de connexió directa via pública i retards en el subministrament de material com l'ascensor i les lluminàries. Aquests fets han requerit intervencions no previstes i han provocat una modificació del pressupost d'un 9,76% que implica un increment de 61.882,22 euros, IVA inclòs, i una pròrroga del termini fins al 23 de setembre del 2025. L'informe tècnic justifica que aquestes modificacions són indispensables, no substancials i ajustades a la llei de contractes del sector públic i que no alteren ni l'objecte ni l'equilibri econòmic del contracte. Es proposa al ple, per això, aprovar l'ampliació del pressupost i del termini d'execució segons les condicions establertes per la direcció facultativa de les obres. I aquest és el punt que portem a aprovació. No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta a fer. Endavant. Bona tarda, senyor alcalde i regidors i regidores i veïns i veïnes de Sant Climent. Gent per Sant Climent, en aquest punt, estem contents sempre que es facin millores pel poble, i és per aquest motiu que en aquest punt no votarem en contra, però veient la desconfiança de totes aquestes coses a la part econòmica o en la part, per exemple, del punt anterior que parlàvem o d'aquesta trajectòria dels anys que portem, no podem votar a favor per la desconfiança, llavors votarem abstenció i esperarem veure què va succeint al llarg dels diferents mesos. A part d'aprofitant ja en aquest punt, ens agradaria saber en quina situació està l'últim ple, el que es va parlar, amb l'expropiació d'aquell veí o de més, en quin punt ens trobem o en quina situació està. Gràcies. Perfecte. Com hi ha un punt de l'expropiació de l'últim punt del ple, és tot fort. Gràcies per la seva votació. Alguna observació per algun grup? Vots en contra? Abstencions? Abstencions de gent per Sant Climent? Vots favorables? L'equip de govern quedaria aprovat sense cap vot en contra. Aniríem pel següent punt, que és el punt número 4, que és l'expedient 1310 del Planejament General de la Modificació del PCM, proposta d'acord de resolució del recurs de reposició contra l'aprovació provisional de la segona modificació puntual del PGM a l'àmbit comprès entre els carrers Circunvalació, Moll i Torrent, la VAP. El ple de l'Ajuntament, també fes una miqueta d'explicació, el ple de l'Ajuntament va aprovar inicialment el 25 de juliol del 2024 la segona modificació puntual del PGM en l'àmbit comprès entre els carrers Circunvalació, el carrer Moll i el Torrent. El document va estar sotmès a informació pública durant 2 mesos amb una ampliació de 10 dies addicionals. Durant aquest termini es van presentar 6 escrits d'al·legacions, resolts pel ple en sessió extraordinària de 6 de maig de 2025, moment en què es va aprovar provisionalment la modificació urbanística. Un cop aprovada, posteriorment, el 12 de juny de 2025, Ramon Feu Salut va presentar un recurs potestatiu de reposició contra l'acord d'aprovació provisional. El recurs al·lega manca de motivació del canvi d'ordenació i manca de viabilitat econòmica del sector. D'acord amb l'informe jurídic emès, es determina que l'aprovació provisional és un acte de tràmit qualificat, que només pot ser recorregut si presenta vicis formals greus, o sigui, nul·litat de ple dret, cosa que no s'acredita en aquest cas. Els motius exposats pel recurrent són qüestions de fons que només poden ser tractades un cop es dicti l'acord d'aprovació definitiva. Per tant, es proposa inadmetre a tràmit el recurs de reposició i continuar amb el procediment administratiu d'aprovació definitiva de la modificació puntual del planejament. Pels regidors i regidores, jo crec que un dels punts que ens agradaria explicar és que un dels documents que és important en qualsevol planejament és l'informe de viabilitat econòmica. Aquest està presentat a la Generalitat, i recordo que l'altre punt que també comenta, que és el de que no cal una modificació del PGM, diu exactament la paraula motivació del canvi d'ordenació i manca de viabilitat econòmica. La motivació del canvi d'ordenació jo crec que és molt important que resumim, perquè crec que a vegades explicant-ho així és més fàcil. El canvi d'ordenació és perquè passem
a una construcció, no en grans edificis com hi havia a l'anterior PGM, sinó a edificis més baixos. 1. 2. Que augmentem en 28 habitatges la protecció, o sigui, 28 habitatges més del que hi havia abans, i augmentem l'equipament i les zones d'equipament públic, de places i de zones verdes. Jo crec que són motius prou importants per presentar la proposta de modificació del PGM. Tot i així, aquesta explicació, el motiu de rebuig, com ja hem dit, és no acreditar els exposats els motius que es poden fer. D'acord? No sé si hi ha alguna observació, alguna pregunta per part d'algun grup. No? Doncs aniríem a expressió de vot. Vots en contra. Els 5 vots en contra de la gent per Sant Climent. Abstencions. Vots favorables. I vot favorable de l'equip de govern. Quedaria aprovat i esperem que tiri endavant perquè l'habitatge és prou necessari per poder-ho tirar endavant i que els nostres joves puguin tenir accés a aquesta part d'habitatge. També explicar-los que des de Sant Climent s'ha participat en una trobada de tots els municipis amb la Conselleria de Territori, amb el regidor d'Urbanisme i d'Habitatge al capdavant, hem ofert uns terrenys que entren dins del pla 50.000 de la Generalitat de Catalunya. En aquest aspecte ens han indicat que són peces molt petites i que veurem en quina fase de construcció es faran. Ho diem perquè Sant Climent ja s'ha postulat per presentar aquests terrenys, són 2 terrenys, però de moment tenim aquesta resposta que no entrarà en una primera fase per al tamany. El tamany, crec recordar, més o menys que eren de 40 habitatges cada un dels terrenys. Considerem que per nosaltres és prou important, però estan en una primera fase que volen més xifres, el qual van a més volum per aconseguir aquests 50.000. Si recordeu, de moment han aconseguit, han transmès 22.000. Nosaltres, quan ens arribi la fase, indicarem que això ho puguem fer. El que ens han indicat és que aquesta proposta d'habitatge, si alguna vegada ho podem confirmar-ho amb la Generalitat, sempre es fa de lloguer sigui per joves o de lloguer social. Jo crec que és el resum, Jordi, més o menys? Sí? Perfecte. Amb la qual animo a tots els grups polítics que cada vegada que parlem d'habitatge s'hi sumin aquesta proposta d'intentar aconseguir habitatge públic a Sant Climent. 5è punt. Proposta d'acord per l'aprovació de l'increment del 0,5% sobre les constants retributives del personal funcionari i laboral equiparat a l'any 2024-25 per superació del PIB de l'any 2024. És la pujada dels salaris dels funcionaris del 0,5 que intentarem, la Ramona marxa de vacances ara, però que a l'agost pugui fer-se efectiu amb els càlculs ja fets per part de la Diputació de Barcelona. No sé si hi ha algun dubte, alguna observació. Vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat per unanimitat. I aniríem pel punt 6è, que és proposta d'acord per a ratificar el decret d'alcaldia número 261 de 18 de juny d'ampliació del termini de presentació d'ofertes pel concurs públic de transmissió de béns patrimonials propietat de l'Ajuntament per l'execució d'habitatge social i lliure al municipi. Estem en una situació on totes les eines que puguem utilitzar per construir habitatge social i lliure pel municipi doncs les volem utilitzar. En aquest cas vam ampliar amb un decret 10 dies perquè poguessin presentar ofertes a aquest concurs públic de transmissió de béns patrimonials per poder construir habitatge al sector de la costa. Ara estem parlant del sector de la costa. Inicialment amb un termini de presentació de 20 dies naturals a comptar des de l'endemà de la publicació. El termini per la presentació era el dia 18 de juny, atès a la instància presentada en data 17 de juny amb registre no brutal, per a la que sol·licita el projecte d'urbanització per poder elaborar l'estudi previ al que fa referència a la clàusula 11a del plec que regeix el PUR. Va la construcció i el projecte d'urbanització. No volem cometre altres errades d'altres anys on es feia l'edifici i no es feia l'urbanització, amb la qual va conjuntar les dues coses. I simultàniament l'ampliació del termini de presentació amb un mínim de 15 dies, atès a la documentació tècnica, es va aprovar per part de serveis tècnics i serveis jurídics i es va fer el decret d'alcaldia per poder-ho publicar a la resolució al perfil del contractant de la plataforma del contracte del sector públic. Aquesta ratificació ha de passar pel ple perquè ja l'expedient havia iniciat el ple. No sé si hi ha alguna pregunta, algun dubte. Doncs anem a expressió de vot. Vots en contra, abstencions. Doncs amb el vot favorable de tots els presents quedaria aprovat. Aquí també agraïm
el vot de tots, perquè aquí també no sortiran tant com sortirà a l'ABAP, però quan tinguem el projecte sabrem exactament quants habitatges són de protecció i quants són de lliure. En aquest aspecte esperem que a propers plens puguem seguir portant ja amb més concreció. Anem ja a l'activitat de control, que és el punt 7è, donar compte dels decrets d'alcaldies del 191 al 314. No sé si hi ha alguna pregunta per part de gent per servir o alguna cosa? No. Volem comentar, ja ho he comentat, el decret de la despesa d'advocats. Nosaltres continuem considerant el decret aquest, no porto les ulleres, és el 229. Realment li diem novament, nosaltres considerem que s'equivoquen iniciant un procediment jurídic o judicial, millor dit, per al tema del carrer de l'Església número 14, perquè considerem que si hi ha un jurat d'expropiació de Catalunya que ja ha donat un preu just, doncs s'ha de gastar, per exemple, només per iniciar el procediment 2.000 euros, doncs ho trobem, és una opinió, ho trobem que el govern aquí s'equivoca. Després tenim un altre decret d'advocats, que són de 1.210, per al tema del procediment de recórrer, suposem que és de recórrer, a l'acomiadament disciplinari d'una funcionària activa d'aquest Ajuntament. Ja li vam dir en el seu dia que s'equivocava, li vam dir. També li va dir a aquest grup municipal que quan tinguéssim sentència ens pronunciaríem. Realment, la sentència jo l'he llegit, jo no sé si vostès i la resta de regidores i regidors l'han llegit, però ho posa ben clar, l'Ajuntament ha obrat de mala fe. Llavors jo crec que gastar creiem, el grup creu, que gastar 1.210 als 2.000 que abans ja li dèiem, 3.210 euros en un ple, en 2 decrets, només per iniciar els tràmits, són diners. Són diners que ens hauríem de plantejar si realment és lògic recórrer la sentència aquesta o no. Només són opinions, vostès són el govern i realment nosaltres no tiraríem endavant recórrer una sentència quan saben vostès el que posa. El que posa és que aquesta persona se li haurà de reingressar i aquesta ho deixem també com a opinió. I si la reingressem, doncs nosaltres tenim els nostres càlculs i evidentment és un fotimer de pasta que li haurem de pagar com a Ajuntament a una persona que només pel fet d'haver-la dit que s'havia de marxar amb una funcionària activa, doncs evidentment són diners que haurem de pagar, que no ha vingut a treballar i que la tindrem aquí. Moltíssimes gràcies i això són opinions, ja veurem com es desenvolupa i espero i desitjo que tot vagi bé. Perfecte, doncs com les dues em pertoquen a mi per serveis d'alcaldia, serveis jurídics, doncs les seves opinions no les puc rebatre en absolut. Com ja li vaig dir i li vaig explicar als veïns d'aquí, l'inici del procediment jurídic de l'expropiació del carrer Iglésia passa perquè no hi ha hagut un acord i els tècnics de la casa consideren que aquest preu no és el que s'ha de pagar, amb la qual s'ha de considerar. I ja li vaig dir amb ells que aquest preu marca el futur de totes les expropiacions d'aquest poble, amb la qual millor que això ho digui un jutge. I com li dic amb el següent, el que digui un jutge és el que farem i així hem estat sempre. És més, cada vegada que un jutge ens diu una cosa és el que apliquem, sense cap dubte, encara que hi hagi vegades que no quedi clar, però sí, és el que apliquem. I pel que fa efecte a l'acomiadament del funcionari, és obligació nostra fer el recurs, més que res perquè el jutge ha dictaminat i no vaig entrar ni en la sentència a dictaminar, que està molt bé que vostè la tingui, perquè així ens veig que la funcionària li passa la informació. Li agrairia que la funcionària li passi també altres informacions que surten al diari, al periòdico, en data d'ahir, també que li passi. Més que res perquè nosaltres, un funcionari és una persona que col·labora amb aquest Ajuntament a 100%.
i quan a un funcionari se li ha obert un expedient, que és el que ha portat a que aquest Ajuntament sigui un acomiadament, això no és qüestió d'un caprici de ningú. Aleshores, quan s'ha fet un expedient administratiu que s'ha de completar, s'ha de presentar, etc., doncs el procediment està obert i l'hem d'acabar. I quan acabi, ja li puc dir, que és el que fem sempre, aplicarem la sentència que digui. I per suposat, i l'explicarem, tal com estem explicant avui totes les dades econòmiques. Però la seva opinió, per suposat, se la respecto, no només això, sinó que està en el seu dret de fer-la. Aniríem al següent punt de l'ordre del dia, que és el 8, expedient 1480, donar compte del decret d'alcaldia de data 5 de juny per al que es revoca la delegació de la condició de membre del Consell Metropolità de l'AMB. Amb els pactes d'entre Junts i Esquerra Republicana es va decidir que 2 anys estigués una companya, una regidora, Esther, a l'àrea metropolitana, i ara hem fet ja el canvi, els 2 últims anys estaré jo com a membre nat de l'àrea metropolitana. No sé si hi ha d'aquest decret algun dubte, alguna pregunta. Perfecte, aniríem pel punt 9è, que és expedient donar compte del decret d'alcaldia número de 278 de 27 de juny, que esmena l'error detectat com a material de la referència catastral de l'immoble del carrer DC16 de Sant Climent Llobregat en l'expedient expropiatori 1079. David, el que dèiem abans, aquest error que hi havia un número malament és el que es ratifica perquè així el propietari pugui fer la transacció que consideri, i per el que afecta a l'altra expropiació, doncs el que hem fet ha sigut iniciar el procés jurídic perquè un jutge determini que nosaltres puguem presentar la documentació, ella pugui defensar-se i que en aquest aspecte pugui fer-ho. De moment doncs, hem pogut continuar sense molèsties l'obra, amb la qual farem el tràmit pertinent amb totes les legalitats possibles perquè ella pugui defensar-se i nosaltres també puguem vetllar per l'interès públic. I em sembla que vau fer una pregunta de què passarà si hi ha algun canvi. Doncs si hi ha algun canvi, s'aplicarà. Això sí que ho tenim clar. No, ho va fer-ho el Joan, perdó, crec que ho va fer la pregunta. Gràcies. Aniríem al punt... Bueno, no sé si hi ha alguna... David, ok, això? Aniríem al punt 10, que és informació d'alcalde... Perdó, primer pregs i preguntes. No sé si hi ha pregs i preguntes, alguna qüestió? Sí. Bueno, muy buenas tardes. Solo quisiera comentar que estoy muy agradecida de estos años, que comencé una nueva etapa de mi vida junto a Jim San Climent. Fue un gran crecimiento en muchos ámbitos. Soy muy nerviosa, pensaba que lo había superado, pero no. Gracias por la gran parte de aprendizaje que he tenido. Gracias a vosotros también, porque he aprendido muchas cosas, sobre todo lo que tenía escondido, que he visto que no, y la vergüenza, la verdad, y el que me hubiera escondido a la gente. Gracias por dejarme formar parte de este equipo, Monty, David, Joan y José, grandes personas. Doy pie a que la gente joven que quiera aprender de grandes personas y a mejorar el pueblo se una también a este equipo, ¿vale? A este proyecto. Limito como regidora de oposición por motivos personales, aunque sigo apoyando a alguien para simplemente que ya está bien a vosotros también. Era eso. Moltes gràcies. És una sorpresa, perquè que una noia bona, jove, degudeixi no és agradable, però bueno, Raquel, gràcies per haver-te animat a fer política i està molt bé el que dius que els joves també s'animin, sigui el vostre equip o el qualsevol dels altres. Sí. Que sí, Raquel, t'ho he entès. Gràcies perquè no cal ser ni vergonyós ni no vergonyós per poder-se presentar i intentar ajudar al poble. Agraït de l'esforç que has fet, perquè sé que la vergonya costa molt tirar-ho endavant. D'acord? Moltíssimes gràcies. No sé si hi ha algú que vulgui dir alguna més. Doncs, bueno, Raquel, gracias por confiar en ti misma, gracias por estar aquí.
como decía la gracias por venir. Y sobre todo me ha gustado lo que has dicho de aprender, pero no solamente tú has aprendido de nosotros, sino yo creo que en un grupo, y cuando se trabaja como hemos trabajado durante estos 2 años, que nos reunimos más de lo que salen los selfies, ¿no? Pues decirte que también hemos aprendido mucho de ti, de tu valía y de tu lucha personal. Yo espero y deseo que el proyecto personal que inicias sea exitoso. Gracias por la humildad de decirnos que vas a tener menos tiempo y vas a poder venir menos, y por tomar la decisión con mucha humildad, con mucha humildad, ¿no? Porque sobre todo lo que pretendes es eso, que la gente joven se anime a pasar por esta experiencia que realmente es apasionante si te gusta, y tú a ti te gusta. Muchísimas gracias por todo, compañero. Molt bé, doncs un cop ja parlat tots en referència a la informació que acaba de donar a Raquel, aniríem per la part d'informació de l'alcaldia, i en aquest aspecte hem preparat una miqueta de resum. Comença la regidora, la Isa, Ana Fent, sí? Sempre. Molt bona tarda, moltíssimes gràcies, Raquel, per fer aquesta aposta i treballar pel nostre poble, que t'estem molt agraïts. Doncs bé, començo a fer una miqueta de resum. Pel que fa a la regidoria d'Educació, com sabeu, aquest estiu hem tingut un ventall molt ampli de casals d'estiu. Hem tingut el casal municipal de l'escola, el de Can Colomer, de Natura, i el del futbol. Els casals han funcionat molt bé, no ha hagut cap incidència important, i aquest augment de l'oferta també ha donat l'opció a les famílies a que facin diferents combinacions. Hi ha infants que han estat 2 setmanes al futbol, un al casal de l'escola i l'altre a Can Colomer, i aleshores les famílies han pogut gaudir també de diferents opcions en el temps d'educació durant els mesos, el mes que ha durat el casal. Més o menys aproximadament, si fem una mitjana, han sigut entre 40 i 50 infants a cada casal. Sabeu que van per setmanes, aleshores pot variar una mica. Per exemple, l'última setmana sempre és la setmana més fluixa. El del futbol ja va acabar la setmana passada, el de l'escola ha acabat avui, i el del Can Colomer que acaba demà. Doncs, més que res, també agraïm moltíssim als joves, ara que parlàvem de joves, tots els joves que han fet monitors al casal, perquè han funcionat molt bé, han sigut molt responsables, són joves de Sant Climent i sempre dona goig veure el jovent de Sant Climent que s'implica i que treballa per nosaltres i pels infants. Què més? Doncs a l'escola Bressol, un cop que ja vam fer la jornada de portes obertes, que això ja ho vam comentar l'última vegada, es va fer el tancament de les matriculacions, que ja vam dir que tots els infants tenien plaça, i els que no tenien punts perquè eren infants de fora, doncs han entrat els que han entrat, d'acord? Que ja es va fer el dia 2 de juliol la reunió amb les famílies, per tant, les famílies ja saben a quina estança estarà el seu fill o filla i quina serà la seva tutora. Ja es va fer el primer contacte amb les educadores. I doncs aprofitem l'estiu per fer les tasques de manteniment, tant a l'escola Bressol com a l'escola de primària, i també tenim infraestructures al Departament d'Educació fent també tasques de manteniment a l'escola. I pel que fa a educació, doncs res, que continuem amb el servei també psicopedagògic que oferim a l'escola i a l'escola Bressol, que donen suport als infants, a l'equip docent i a les famílies, amb la Carme. Per que fa a la regidoria de Medi Ambient, doncs que ja tenim instal·lada en de Xalleria, que ja ho he vist, i també l'aprofitem per anar posant diferents informacions, que ja ens han col·locat el mòdul de la jugateca, que ens anirà molt bé per guardar els materials, per l'organització de les activitats, i que aquest mòdul no només és per la jugateca, sinó que també es pot cedir en préstec a l'escola, casals, entitats o a qualsevol entitat que vulgui organitzar una activitat de natura. Tenim la programació de tardor ja tancada, començarem el dia 12 de setembre fins al 28 de novembre.
i el 9 de juliol vam fer l'aprovació de la programació de primavera i doncs, bueno, la nostra jugateca, espera, no sé si tinc aquí, crec que no ho porto, bueno, és de les jugateques que més assistència té. Fem les activitats el divendres per la tarda de tots els parcs i les activitats que es fan al Baix Llobregat Sud, que és el que nosaltres depenem, que estem nosaltres, Sant Boi, Viladecans, Sant Just, Sant Feliu i Beques, que som, igual en deixo algun. Bueno, només Sant Feliu està per davant nostre de número d'assistència dels infants a aquestes activitats. I que properament farem un conveni amb una associació que es diu Vídia, que és una associació que treballa amb persones amb discapacitat i amb dones víctimes de violència de gènere, per col·locar uns contenidors per recollir l'oli usat, que ells fan profit i tenen un benefici per poder portar projectes amb aquests dos col·lectius. Perquè fa la deixaria de dir, no? No he dit? Sí, sí. No m'escoltes, Jordi? Sisplau. Vale. Perdoneu. Bueno, perquè no la tinc escrita, però la tinc aquí. Pel que fa a política lingüística, tornarem a fer una trobada i proves de nivell per les persones que estiguin interessades en fer cursos de català, que serà el 8 o el 9 de setembre, encara s'ha de tancar, i farem una adhesió, bueno, ja està feta l'adhesió a la plataforma Català per a tothom i a la CAL, que és la coordinadora d'associacions per la llengua catalana, que des d'allà organitzem les activitats del Corre Llengua, i bueno, prepararem la moció d'aquesta adhesió també pel proper ple. Pel que fa a promoció econòmica, doncs, com a fets més importants, que vam assistir a la inauguració de la multinacional Layer, que la tenim allà just davant dels bombers. És una empresa molt important que té 140 filials a tot el món i té 5 a Espanya. I una d'aquestes 5 és la que tenim aquí a Sant Climent. Ens van convidar a la inauguració i és una empresa que es dedica a la venda i lloguer d'andàtios, de bastides, amb una patent que tenen molt exclusiva per fer aquest muntatge. I que tenim nova gerència, el Rincón de la Tortilla, que són el Fabián i la Sofia, i que us convido a anar a conèixer-los perquè són molt macos. I res, perquè fa el consum, doncs les oficines mòbils que continuarem, que ja tenim dates pel setembre i l'octubre, que l'oficina de consum durant l'estiu l'hem fet aquí a la sala de plens, les consultes que volíem fer perquè feia molta calor i aleshores vam informar i s'han fet des d'aquí de la sala de plens i que hi ha unes activitats de consum responsable que portarem a terme durant l'any vinent amb infants, joves i adults. I segurament em deixo coses, però el resum que he volgut fer, perquè si no m'enrotllo molt, seria aquest. Si teniu qualsevol dubte o qualsevol... Dels nostres cap, Ai, mira, ho tinc... Si em dones un segon, ho miro perquè... Sí, bueno, potser són 6. D'ahir 0 estava tot complet i ja no entrava cap ni un. De l'I2 em sembla que hi havia 8 persones, hi havia 3 places només, i d'I2 quedaven més fora, em sembla que eren... És que tenim el complet a l'escola Bressol, totes són de Viladecans, són sense puntuació, tots els infants d'aquí. Clar, és una escola Bressol d'excel·lència i justament totes les famílies, quan arriba el moment de deixar els nostres infants en un espai desconegut i amb unes mans desconegudes, el fet de poder fer la jornada de portes obertes, clar, veuen les instal·lacions que tenim, que són magnífiques i adaptades a les necessitats del desenvolupament dels infants i, clar, l'equip docent que tenim, que és, sí, al voltant de 6, 8, totes les places queden cobertes. Però, bueno, tinc la informació, sí, mira, mentre parlen els companys te la busco i t'ho acabo de confirmar. Vale, perfecte. I ja està, jo crec que... Ara li passo el Jordi i ombliu. Moltes gràcies. Perdona, Isa, que sí t'escolto, però passem moltes hores junts, és difícil. Bé, jo seré molt més ràpid que l'Isa. Primer de tot volia parlar de l'habitatge, però com ja el ple d'avui ha tocat molt aquest tema, bé, saber que estem treballant i molt, no només des d'habitatge o des d'alcaldia, sinó tots, per poder construir ja d'una vegada pisos
per jovent i pisos de protecció oficial, siguin de lloguer, siguin de venda, del que puguem, i també pisos de venda lliure, perquè creiem que Sant Climent té un problema, i és un problema molt greu, sigui a la costa, sigui a la VAP, sigui a la Rodera. Necessitem poder construir alguna cosa i que la gent de Sant Climent pugui accedir a l'habitatge d'una vegada, perquè, bé, com en aquesta taula, uns quants que hem estat buscant pis i costa, i els preus són els que són. Per tant, estem treballant molt en això, anant a reunions amb la conselleria, intentant-ho de totes les formes, i creiem que ho estem aconseguint i acabarem portant coses que seran molt interessants. Des d'urbanisme, seré breu, també ha sortit una mica el tema. Per això hem fet una ampliació de terminis, us l'heu mirat, tenim ja data de finalització de les obres del Museu d'Eines, que serà el 23 de setembre, i no és una data buscada aleatòriament, sinó que avui mateix a la visita ja en parlàvem, de que la inauguració d'aquest museu serà segurament el 23 de novembre, la festa major d'hivern, té tot el sentit del món aprofitar una festa major per fer la inauguració, i ens volem sí que guardar aquests 2 mesos de marge entre la final d'obres i la inauguració per poder dur a terme els treballs de restauració de les eines, no del museu en si, sinó d'aquests carros que porten 40 anys a la intempèrie, d'aquestes eines de ferro que porten molts anys suportant les condicions climatològiques que tenim, donar-los una segona vida i tenir algun caralluís. Joan no fa gaire preguntava sobre què passa amb els fundadors i tal, vam enviar una primera carta i sí que ja recordo que fa uns plens preguntava sobre què passa amb la gent que va crear el museu, que va estar. Vam enviar una primera carta agraint tot el que va passar i informant una mica de les obres amb un plano de concaderia. Sí que tenim previst que, òbviament, abans de fer la inauguració oficial 23 de novembre, si podem a principis de novembre, us convidarà a tots un altre cop perquè feu la primera visita a aquest museu i puguem arribar a corregir aquelles cosetes que diem, hòstia, doncs aquesta eina està aquí, que està millor per allà, creiem que la restauració d'això no ha sortit bé. Llavors intentarem entre tots fer que el museu sigui de tots, tornant a convidar aquells que el van inaugurar i el van fer el seu dia. Sí que hem tingut bastants problemes, sobretot amb el talús del segon porxo, que queia directament, per això l'ampliació, o sigui, se'ns va caure a sobre. És un terreny molt inestable, jo no sé fa 40 anys com es va fer això, perquè és molt difícil entrar i treballar-hi, però bé, ja tenim el final a prop, ara queda l'agost va com va sempre amb feines i més a l'aire lliure amb les coses que estan fent. Per tant, des d'aquí ja us convidem a tots, 23 de novembre, festa major d'hivern, a la inauguració del museu, que creiem que està realment, jo que l'he vist cada dijous, crec que compleix molt bé les expectatives del que buscava. Sí, tant faltaria. Fem una cosa, Joan, si no et sembla, quan ens vas a tot, fem unes coses que si te poso acabem Vale, seré ja tiro molt ràpid, per part d'esports, dir que bé, òbviament, ja hem acabat la temporada de tots els equips esportius i encarem un setembre, una nova temporada que serà bastant complicada en quant a horaris. Tenim molts equips, vol dir, molts equips augmenten, les 3 entitats, el vòlei, el bàsquet i el futbol, augmenten d'equips, per tant, ajustarem moltíssim les hores i ja des d'aquí demano perdó, ja em vaig reunir amb totes les entitats, de que si els entrenaments no han de ser d'una hora no ho seran, perquè el poliesportiu és és el que tenim. Sí que ara aquest any per primer cop tenim els 2 conserges que ens permet fer una mica d'ampliació, sobretot tenir sempre conserge present al poliesportiu de dilluns a diumenge, per tant els partits sí que els podem encabir tots perquè tenim tot el cap de setmana, però a l'hora dels entrenaments haurem d'anar amb molt de compte i les entitats sí que haurem de doblar pistes, haurem d'anar fent cosetes. Hem encarregat ja, i aquest setembre ja començarem d'una vegada amb les canastes de mini automatitzades, seran com les grans, seran amb un botó i baixaran perquè és inviable la manivela, i també per reduir temps de pujar, baixar, si han de fer canvis. I ja acabo amb una pinzellada de recursos humans, que aquí que està la Neus, gràcies per començar tot aquest tràmit. Si ja ho heu vist, d'ara de moment els 3 consells principals que tenim, que són la Marisol, la Marta i el Joan, porten ja la indumentària nova que hem
volgut donar un canvi d'imatge, donar una mica més de sobrietat, sí que hem tret el vermell, que era molt de Sant Climent, però creiem que un negre amb l'estaf darrere, una roba una mica més de qualitat, sobretot els que estan al carrer i el poliesportiu i el col·le fa molt de fred, donar-los aquest toc de renovació de l'equipament que tenen, i estem fent extensiu això al segon congrés del poliesportiu perquè no tenen nous contractes. A la brigada també hem renovat roba i ara intentarem logotipar tota la roba de brigada. Tenir una mica d'imatge corporativa més moderna i adaptada al que estem vivint. Perdó, ho he trobat. Doncs d'ahir 1 hi havia 8 vacants, hi havia 12 persones interessades de fora de Sant Climent, i d'ahir 2 quedaven 3 vacants i hi havia 10 persones. Per tant, aquestes no han entrat, les 3 doncs quedaran en aquesta. Bé, jo us faré unes pinzellades ràpides. Començaré amb via pública. Estem treballant, tenim molts fronts oberts i estem treballant des dels primers anys, sobretot en la remodelació d'espais infantils, amb seguretat en la mobilitat dels vianants, baranes que s'han col·locat al carrer del Passeig del Carme, baranes que s'estan col·locant ara a Travessia Nova, etc. Estem treballant també amb l'empresa de neteja per la millora de la via pública degut a l'incivisme que tenim en general, no sol aquí, sinó als diferents pobles que tenim, hi ha el mateix incivisme i estem treballant en aquest aspecte també. Així com s'ha realitzat, i això ja ho heu pogut veure tot, es va realitzar la segona fase de la remodelació del cementiri, la Cascada o Parc Moradà, ja està feta i acabada. I a nivell de via pública, ho deixaríem aquí, és una pinzellada molt ràpida, hi ha molts projectes oberts, s'està treballant en diferents rehabilitació de diferents carrers, però tot això és lent i ja s'anirà veient conforme vagi passant el temps. Pel que fa a la policia local, dues coses així per anotar. S'està fent una bossa de treball de policies locals, ja han fet 2 proves, hi ha unes 11 persones que continuen endavant aquestes proves i les properes proves ja seran al mes de setembre. De moment s'ha fet el teòric i s'ha fet les físiques. També pel que fa a policia local es volen mirar d'engegar una sèrie de campanyes per combatre incivisme, sorolls, informació a propietaris d'animals domèstics, una mica en general, trànsit, senyalitzacions, coses que són molt òbvies però que normalment sembla ser que no són tan òbvies, no? I llavors d'alguna manera es vol fer unes campanyes perquè conscienciar una mica més als veïns i veïnes del municipi i dels que visiten el nostre municipi, per suposat. Així com a anècdota, i això és més pels infants, aquesta setmana la policia local va fer una jornada en el casal dels infants allà a l'escola amb un circuit viari, perquè les criatures aprenguessin i entenguessin normes de circulació, que és important, patinets, bicicletes, i això ja us ho dic com una cosa anècdota, com una anècdota. A nivell d'emergències, durant aquest últim mes hem tingut dues activacions del Duprofin. N'hem parlat alguna vegada en el ple del tema del Duprofin, és el document únic de protecció civil municipal. En vam tenir un el 12 de juliol per tema de lligats, vam tenir sort en aquesta zona, per d'altres zones no vam tenir aquesta sort que nosaltres, vam tenir les activacions que hi van haver per part de protecció civil, en els mòbils, i a nivell municipal la valoració que es pot fer és que va ser aquestes activacions es fan pel tema de coordinació i organització quan passa l'emergència, i tot i que no hi va haver una emergència sí que es pot dir que tant per la part política com la part tècnica i de treballadors de l'Ajuntament hi va haver molt bona resposta i des del primer moment hi va haver molta coordinació.
La segona va ser el dia que hi va haver foc al Masraters. Aquest dia, d'alguna manera, va ser el mateix, no? Hi va haver molt bona coordinació, van aparèixer treballadors de l'Ajuntament, a nivell polític al final no es va tocar el que semblava que es podia arribar a tocar, per sort, però la coordinació també va estar allà, amb la qual podem dir que cada vegada estem a un pas més de poder, en cas d'emergència, afrontar-la d'una manera millor i amb millors condicions, no? Sí que és veritat que per la meva posició aquell dia, en aquell moment, jo tenia tota la informació més veraç i més que podíem tenir a nivell de serveis d'emergències i anava actualitzant tant l'alcalde com a cap de pla de protecció com a la resta de regidors de tota la informació i més directe impossible, no? Llavors, això sí que va permetre que estiguéssim molt ben informats en tot moment, no? S'ha d'agrair sobretot per suposat tant els bombers com les ADFs que van participar, com a protecció civil, com a les policies, agents rurals, més els voluntaris que van aparèixer a la zona de l'incendi. I igualment volem agrair perquè clar, ADF també em passava moltes informacions i els dies següents hi va haver unes vigilàncies per part de les ADFs, que si hi havia alguna, i l'ADF Sant Ramon, per el que em van informar, va comunicar amb diferents ADFs i aquestes ADFs van venir i van fer vigilància juntament amb ells o sense ells. En aquest cas em van dir que era Torrelles, Vallirana i no sé si Esparreguera o alguna més. I també els volíem agrair la seva participació en aquest cas. A nivell d'emergències jo ho deixaria aquí i li passaria la paraula a l'Ester. Hola, bona tarda a tothom. Des de les meves regidories, una de les coses que més vull destacar és que l'altre dia ens vam reunir amb el cap de Vilaprés, Montbaig, que és depèn del consultori de Sant Climent, per intentar fer una campanya de valoració a la ciutadania d'emparar les nostres treballadores de Sant Climent, que hi ha hagut un augment, s'ha detectat un augment d'agressivitat, sobretot verbal, no som la secció, però volen començar a treballar, tenim l'oportunitat que som un poble petit, que pot arribar a fer més, intentar fer més campanya, i sobretot dir això, hem aprofitat l'àncora d'aquest any, d'aquest mes, per fer això, stop a la violència, que en la violència no s'aconsegueix res i sobretot tindre en compte que el fet que tenim un consultori que funciona superbé, amb unes administratives i unes maquetes molt maques, potser, però que sobretot les tenim de respectar i que això, res d'agressivitat i sobretot cap tipus d'agressivitat, ni verbal, ni res. I animo a la ciutadania a que si veuen algun cas d'aquest tarannà, que avisin a la policia, que els vagin a suport i que no fem la vista, no podem entrar en aquest tipus d'agressivitat, nosaltres també tenim que ser persones partícipes per evitar aquest tipus d'agressivitat. Després, en gent gran, estem en dos processos de dos projectes, que ens hem aconseguit una subvenció tendentisme i volem aprofitar aquesta subvenció per fer un estudi de les nostres gent gran, a veure si es troben sols, si no es troben sols, estem en contacte amb una empresa, a veure si ens poden fer aquest projecte i després estem en un altre projecte també de poder aconseguir una dinamitzadora de gent gran en una altra població, que també és de la subvenció. A destacar, per exemple, d'igualtat, jo volia destacar que aquest any hem fet una jornada molt àmplia en el 8M, en col·laboració d'entitats. I vam fer el primer sopar de dones, que ens ho vam passar molt bé, va ser un punt de trobada i que volem continuar en aquest projecte d'anar animant a les dones a fer coses pel poble. De joventut,
Una de les coses que estic molt contenta i que veig que està funcionant molt bé és a l'Espai Jove, que hem aconseguit amb el canvi d'horari, que vam fer un canvi d'horari al setembre, hem aconseguit que vagin més joves. De la feina que ja s'estava fent fa anys, hem aconseguit continuant aquesta feina i amb activitat. Estem en un gruix de 30 a 45 joves que està venint molt sovint, llavors això ens ajuda a poder començar a treballar amb ells, a fer polítiques diferents i que s'impliquin en la joventut. D'aquesta, seguidament, els patis oberts estan continuant molt bé. L'any passat també vam començar a millorar cosetes i aquest any hem millorat sobretot el civisme. L'any passat hi havia un espai que és una mica més complicat i aquest any la veritat és que la Marisol ens ha felicitat fa poquet, que ha dit que aquest any és un espai que s'està trobant molt net i que no hi ha problemes i llavors quan hi ha coses positives felicitar els nostres joves que continuen en aquest espai, que se l'estimin i que el respectin i que no facin malament. Llavors ja em passaria jo a la part de la festa major d'estiu amb les activitats que realitzarem des de la joventut i vull destacar que aquest any per primer cop en les penyes hem realitzat, en la festa de les penyes que es realitza, hem realitzat una reunió de coordinació de seguretat amb la policia local, els caps de les penyes i la tècnica i regidora de joventut. Gràcies a això creiem que aquest any hem planificat molt bé tota la part de seguretat i hem augmentat el pressupost en un 14% per augmentar aquesta seguretat. Finalment, les penyes, el fet d'augmentar aquesta seguretat ha suposat un cost d'un 40% en el pressupost i esperem i desitgem que puguem disfrutar-les, que els joves de les nostres joves disfrutin amb aquesta festa, que és una festa de trobament molt gran amb tots els joves, i endavant amb la nova realització. Agraïm molt a la policia local i a les penyes. I de novetat, que animaria molt als joves més petitons, més jovenets, he organitzat dues activitats que són pels joves de 14 a 18 anys, que és una festa de l'espuma i el repte aquàtic, que es realitzarà el dissabte, i animo a aquest tipus de joves que vinguin, que animin, que mai s'havia fet una activitat més exclusiva per ells i esperem que funcioni i perquè es motivin i que vegin que pensem en ells i que estem fent unes polítiques per ells, unes activitats per ells. I res més. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Els he promès als meus companys que seria breu, però ja sabeu que Cultura i Biblioteca fem moltes coses i costarà una miqueta de resumir-ho. Bé, la biblioteca ja sabeu que hem fet ja els 4 anys i s'ha convertit en un punt de trobada per tots els climantons i climantones i només aquest primer mig any dir-vos que ens han visitat 17.900 persones, hem fet 5.300 préstecs i hem fet un total de 120 activitats. Faré un petit resum ràpid de totes les activitats que hem fet, si no... 6 hores de contes familiars, 4 de contes de nadons, 7 exposicions, entre elles la de Climentona la Brígida i de dues entitats nostres que han fet anys, els 45 anys de les Caramelles i els 20 anys de l'entitat Pinzellades, 5 presentacions de llibres, entre ells el de l'Agustí Boví, que és un climentó, 6 conferències, algunes d'elles de climentones, com la Maria Mercè, que ens va explicar la baronia de l'Empronyà, la Blanca Rodés, que era d'alimentació, la Núria Roda de salut, i també dir-vos que s'ha ficat en contacte amb nosaltres de l'Hospital de Viladecans i ens ofereix per fer unes xerrades de salut a la biblioteca, que això de cara al setembre ens reunirem amb l'Ester i amb l'equip de biblioteca per engegar aquestes xerrades. I hem fet un total de 25 tallers, entre ells l'especial de Carnestoltes, d'una capseta de records, la Diada de Sant Jordi, l'especial de cireres que ens va fer el Rubies. Després hem fet 8 tallers d'aquest I tu què en saps fer?, que són climentons i climentones que ens expliquen
ens fan tallers de diferents coses, el d'enquadernació que ens ha fet el Pep Lluís, d'escacs el David Folquet, el taller d'escriptura de Maria José Ariño, el de dansem de la Nines Alquézar, el de l'eclipsi parcial que vam fer des de la terrassa de la biblioteca que ens ho va fer l'Aureliano, i un munt més de tallers. El acte destacat va ser el dia 21 de març, que vam celebrar el recital de poesia, on tots els poetes de Sant Climent reciten els seus poemes. També fem una formació en tecnologia, de més digitals, hem tingut 4 visites escolars, 15 certificats àctics hem fet, i ja sabeu que tenim 5 clubs de lectura, el d'adult, l'infantil, el juvenil, el cinema i el de lectura en veu alta. I a l'estiu, de juny al setembre, tenim la bibliopiscina a la caseta aquesta que fem autoprèstec a tota la gent que fa la piscina. I per part de cultura, aquests primers 6 mesos hem organitzat el ball de Cap d'Any, el Reis, que s'han pogut tornar a fer ja després de les obres de modelació de la sala gran, hem pogut tornar a celebrar els Reis al Casal. Hem fet també els actes del Carnaval, de la Primavera Cultural, el dia de Sant Jordi, la 49 exposició de cireres, la Rebella de Sant Joan. Ara just hem tancat la Festa Major, que us hem repartit als programes. I com no pot ser d'altra manera, hem donat suport a totes les entitats que organitzen actes, com el Sant Glavisserà, les Caramelles, la Gegantada, el Festa de la Música, l'arribada de la Flama del Canigó, i també les festes de barri, la del centre i la del Poble Sec, i ara properament ja vindrà també la dels Hortets. Durant aquests darrers 6 mesos, dic que el Casal de Cultura ha tingut una afluència de 14.300 persones, perquè clar, s'han celebrat molts actes on hi ha hagut molta gent, com el Ball de Girabol que fan l'últim dissabte de cada mes, el musical del grup escènic Sant Climent que va tenir molt d'èxit, la celebració dels 45 anys del Cor de Caramelles, el musicoral que va organitzar la Coral de Vall, la festa del Gladys, i doncs això, ja veieu que són unes xifres que ens omplen d'orgull i que demostren que tant el casal com la biblioteca són un motor molt gran que fa moure la cultura. Moltes gràcies a tots. Us hem volgut fer un petit breu explicació de les coses que hem tingut els últims mesos. M'agradaria, per acabar, ja us passo per si hi ha preguntes per fer, i us explicaria una miqueta alguns punts. El primer que volia comentar és que hem d'entendre que és diferent un pla de sanejament d'un pla de viabilitat. El pla econòmic i financer que nosaltres estem presentant avui és un... Sí, acabo ràpid. El pla de sanejament, que és el que ha fet i que ha acabat aquest juliol, tracta d'una recuperació de la viabilitat econòmica de l'Ajuntament. Això és el que va passar l'any 2010, que es tractava d'un endeutament per poder pagar del 142%. Crec que és important. Allò era... El límit és el 110 i allò era una situació de crisi i desequilibri greu. Que jo crec que les forces polítiques que en aquell moment estàvem va fer un esforç per part de molta gent per poder tirar endavant. El que estem avui aprovant, el que hem aprovat avui, és un pla econòmic i financer que es tracta d'una desviació puntual de la normativa actual i com a exemple l'endeutament que tindrem ara mateix és el 56%, quan el màxim que està sense anar ni a tutela financera és el 75%. O sigui, estem molt per sota encara. Important l'endeutament d'un pla de viabilitat, d'un pla de sanejament, que és el Curomis Plus. El nostre ha durat del 2010 al 2025, són 15 anys. El que hem presentat avui és un pla de 2 anys, 2025-2026, per equilibrar-ho, on principalment ara mateix ja el compte torna a haver-hi, perquè ho entenguem tots, aquest romanent per la disposició del préstec per pagar aquesta hipoteca que són les inversions amb el vaig ràpid. Volia fer alguns esments. Agrair la facilitat de la Societat de Caçadors per organitzar el 75è aniversari. Tenim aquí el president, el Joan, perquè la veritat és que ha sigut molt fàcil. L'Ajuntament fa una col·laboració en forma de subvenció per
l'entitat de 6.000 euros, que ho trobarem amb una modificació de crèdit el mes que ve, i que vull agrair perquè la veritat és que ha sigut molt fàcil treballar amb nosaltres per arribar a acords amb tot el que és el projecte del 26-27 de setembre, que és una gran celebració del 75è aniversari de la ciutat de Caçador. Un altre tema seria, acaben de sortir les subvencions de la Diputació de Barcelona pels ADFs. L'ADF de Sant Ramon, l'ADF Sant Climent i Viladecans tindran una subvenció de la Diputació de més de 10.000 euros, ja ens diran en què s'ho gastaran. També han sortit el còmput global de totes les subvencions en material electrònic i digital que hem tingut a l'Ajuntament de Sant Climent, perquè durant diverses fases que durant els fons europeus han anat arribant pantalles, ordinadors, etc., per un import total de 17.400 euros. També vull agrair que acabem de signar un acord, un conveni amb Aigües de Barcelona per la cursa dels estels d'aquest any 2025 per un import de 3.500 euros que arribarà amb una carta, etc. Acabem de presentar un pla social de l'AMB que tenim preadjudicat per valor de 185.000 euros. El 18% anirà a recursos propis i el 82% anirà a subvenció de l'AMB. I això es centrarà en gestió forestal, arranjament de camins, franges de prevenció d'incendis i suport als treballs al municipi. 185.000 euros. Agraïm també, ho ha dit el Salva i l'Ester també en diferents àmbits, però agraïm la col·laboració d'altres ajuntaments. I vull anomenar Torrelles, vull anomenar Sant Andreu de la Barca, vull anomenar Begues, altres ajuntaments que normalment som els petits, aquells que ens intercanvien material i són un estalvi econòmic important. Per acabar, comunicar que hem obtingut ja els ingressos d'una part de les costos d'urbanització del molí, amb la qual, i aquí faig una apretada perquè quan els tècnics ho vegin, abans de 31 de desembre vull tenir el projecte aprovat del pont de la Masia a Can Monet. Ja tenim els diners per fer-lo. Això vol dir que durant 2 o 3 mesos, quan aprovem el projecte, el portarem aquí ja veureu quant de temps, estarem sense poder entrar dins de la Masia de Can Monet, principalment pels aparcaments. Però és necessari estar dins de l'organització del molí, el qual, com heu tingut els diners, comencem ja a tramitar tota, i és una part de tota l'organització que queda per fer. El pont només és una part. I volia dir-ho aquí perquè ens anem conscienciant d'això. I per acabar, una cosa que jo crec que a l'AMB li demanava la informació perquè ho tinguéssim ara, el còmput d'energia solar pública que estem generant se centra amb l'escola Sant Climent 88 quilowatts, amb l'escola Bressol 15 quilowatts, amb el poliesportiu 95 quilowatts i amb la fotolinera de l'escola 10 quilowatts. Tot això ja estan funcionant, 2 estan en funcionament i 2 pendents de legalització, aquí Red Elèctrica Espanyola ha d'espavilar, i nosaltres, i ja tenim el projecte executiu per 2 més, una pèrgola solar a l'escola Sant Climent i un al centre de serveis municipals. Això hem d'obtenir finançament perquè sense finançament no podrem fer-lo. Amb aquests 2 anem de la mà de l'àrea metropolitana, amb la qual esperem poder obtenir o poder presentar-nos a fons europeus si tornen a haver-hi. El total, a data d'avui, volíem, o si volem presentar-lo, 399 quilowatts en tot el municipi. Crec que és una partida important d'aquelles que sempre comentem, que a part de la part privada, la part pública també estem fent la nostra feina. I sobretot també, per acabar, perquè quan hi ha un incendi tots hi treballem, agraïm molt als voluntaris i voluntàries que ens han copsat, s'han presentat, han participat, a tots els regidors i regidores que es posin a disposició del que és la defensa o el treball per apagar un incendi, perquè quan ens trobem davant d'un incendi és molt d'agrair que ens acompanyin tots i que hi treballem. Preguntes? Que parla de seguretat? No, tinc diverses per preguntar. Una seria pel Jordi, referent al tema del museu. Crec que us felicito pel tema de les obres del museu, és una eina al poble i que l'hem d'impulsar perquè vingui molta gent de fora. Allà hi ha hagut molta gent que s'hi ha deixat molts anys de vida treballant a cost zero. Tenim que mirar
que no tenim que mirar, o sigui, esperar 40 anys més a fer unes obres de rehabilitació dels carros. Ja fa anys que s'estava llogant i es portava aquí a l'Ajuntament, aviam si es podia fer alguna cosa per poder rehabilitar el que és el tema dels carros i els porxos, etc. Fins ara no ha arribat. Jo crec que no tenim que esperar 40 anys. Tenim que vetllar-ho una miqueta més, perquè aquella gent que va fer-ho amb empenta i amb il·lusió, totes les feines que em van fer i van deixar molts caps de setmana d'estar amb la seva família, jo crec que tenim que preservar aquest patrimoni que tenim tan viu a Sant Climent. Aquesta és una. La neteja que amb el Sable li volia comentar, la neteja del poble crec que ens ho tenim que mirar una miqueta fort i parlar amb l'empresa. Tenim moltes queixes de veïns, principalment jo també, el carrer Costa Fustera, tenim la Rodera, tenim els Països Catalans. Triguen molt a fer la neteja, si inclús hi ha una festa, triguen una miqueta a fer la neteja l'endemà, encara està tot brut. A les aceres estan plenes d'herba, jo no ho havia vist mai en la vida això. Els parterres que estan aquí sota la granja Diví es van fer nous perquè no hi ha una continuïtat de manteniment. Jo crec que si es fa una cosa s'ha d'anar mantenint perquè si no és més car, tornar-ho a fer nou és més car. Creixen les bardisses per allà entremig. Hi ha fustes que estan més trencades i passen la canalla. Si no és inclús la mateixa terrassa del Diví que estan amb taules, les fustes aquelles estan malmeses. Jo no sé fins a quin punt és segur estar la gent asseguda allà, que no es pugui trencar aquella fusta i pugui anar per baix a la riera. Crec que s'hauria de mirar bé, fer un estudi i si s'ha de tancar, jo no ho dic perquè se li tanqui amb el Diví, tot el contrari, jo millor per la seguretat, però és una miqueta, fa una miqueta d'angúnies, hi ha bosses de plàstic, està molt malmès aquella zona allà, no m'agrada. Després tenim l'ermita del Roser, que contínuament els caps de setmana es fan festes X, primer es fan a la zona i després es fan allà, a l'ermita del Roser. Un cop acaben, deixen tota la merda allà i qui passi l'últim ja ho recollirà. Jo crec que de tant en tant seria bo el que és Guàrdia Urbana, policia local, que de tant en tant, un cap de setmana, passis per allà i només amb un, dir, escolta, deixa'm el teu DNI, sisplau, prendré nota, els vehicles que estan allà, quan tornem a passar a les 5 del matí o que sigui, si està, us arribarem a la recepta, no sé si s'ha fet o no s'ha fet. Jo crec que això s'ha de mirar, el que és el tema medi ambient, tenim que tindre una mica de cura sobre això. Després, ara he sentit que tenim una subvenció que ens pot arribar a 185.000 euros sobre els camins, arranjaments de camins, sentim més o menys, sembla que era 185.000 euros, però 185. Tenim un dels camins entre més transitat del municipi, plans d'ocupació, sí. Doncs no sé, admirar de treure'l perquè tenim un dels camins més transitats del municipi, que és el del Carol, i aquest camí és intransitable per qualsevol cotxe petit. No sé si es podria mirar de fer com s'ha fet el camí de Torrelles, el que va per Can Vallirana, o mirar d'arreglar inclús la pujada de l'ermita, aquest camí també, primerament pels seus propietaris que hi ha en aquells terrenys, no tens per què passar per llocs on es pot arreglar una miqueta bé, inclús els que ja són al Carol, allò és impracticable. Vas amb un tot terreny i ja tens que anar a poc a poc, o sigui, si vas amb un cotxe que és un tot terreny, la gent que van allà a les finques de les seves zones tenen que anar una mica al campo. Aquest és si es pogués fer alguna cosa o si es farà. I llavors també voldria comentar sobre el tema de l'incendi de l'últim dia que va cremar aquí a Viladecans i una petita part de Sant Climent. Quan es va activar el Duprocin, com a gent per Sant Climent, com a regidor, ens agradaria que se'ns hagués avisat, que no se'ns ha avisat. No, això es podria haver... Només és una apreciació que ho faig i comentar-ho. Si més no, escolta, senyors, que potser hi ha molta gent que no estava a la zona, però sí que molta gent que no es va assabentar fins unes hores més tard. I després, el que heu comentat de la zona de Can Bonet, que tenim que arreglar el pont, tots els vehicles, hem pensat en tots els vehicles que estan en aquella zona on tindran que anar a aparcar? El projecte contempla això, justament això.
Sí. Perquè a la butxaca no s'aplicarem. Ja, per això, si un cop s'arregla... No, aquests cotxes que estan ara allà dintre, un cop tenen que sortir perquè està arreglant el pont, on t'aniran? S'han de provar. Per això dic que això és el part del projecte. El projecte ha de contemplar això. Un projecte, el més de quan es fa, evidentment és això. Heu pensat en un lloc? Sí, s'ha de canviar profundament. Ara no sé. Has acabat això? Sí, ja està. Precisament, avui ho exposem perquè el projecte ha passat, perquè igual la carretera s'ha de trobar un abril, el labor, no sé. Tot això és el que votarem en el projecte. Amb la qual és que aquí l'aprovació del projecte passa per això. Passa per pensar que hem de treure quants hem de fer i les hem de donar. Doncs, home, els carrers no cabran. Doncs, home, algun lloc s'haurà de donar. Doncs, precisament això fa un projecte. Per veure quines afectacions té, quines afectacions dels veïns, etcètera, com ha d'afectar a l'ACA i quina autorització, a la diputació. Tot això és el projecte. Té interès als veïns i tota la matèria per aplicada ha d'entrar i sortir i que no pugui utilitzar, però el mateix que quan fem qualsevol obra. Quan s'ha de tallar, doncs, a l'obra del Museu de Veïns i Pagès hem tingut que tallar 3 dies, per l'empresa volia tallar 10 dies. Home, si podem 3 dies. Però això no ho podríem dir per això, perquè aquest aspecte és el que consti dins del projecte. Per això dic que no és fàcil. O sigui, ara tenim una part important. Feia 15 anys, no 25, només fa 20 anys que això tenia que estar organitzat. Ara, una part dels que deuen diners han posat els diners. Doncs ara hem de començar a fer projecte per fer l'organització. El que hem de vetllar, saps per què és? Perquè no torni a passar. Perquè no torni a passar que es faci un edifici sense la seva organització. Això és el que hem de vetllar. I que en aquest aspecte, la votació que heu fet a favor de la costa va a això, perquè va edifici i organització. Però evidentment que sí, després és molt més clar, molt més programàtic amb els veïns, la resta de les organitzacions. Gràcies per atendre-ho de les obres, sí, era molt necessari millorar aquest museu. Vull dir, jo estic ara, però tot l'equip de govern, els Jesús, que està per aquí, és qui ho va començar. Bé, la qüestió és que, i lligat molt amb el pla econòmic-financer i amb el que estem vivint a l'Ajuntament, les obres pugen a 600 i llarg. Per sort hem rebut, o estem a punt de rebre 3 subvencions de 200.000 cadascuna, cosa que ens fan que la partida que teníem per fer les obres del museu quedi molt alliberada, i sí que avui ja hem anat amb l'arquitecte que està fent les obres i amb el Fernando i amb el contratista i l'empresa de dir, vale, aquests 2 mesos que ens deixem de marge, però no només per restaurar els carros, sinó els pocs diners que ens puguin sobrar seran pels carros, la sínia, alguna pedra que estigui, que al final tot és important per poder-ho deixar en unes condicions. També s'han recondicionat tots els porxos perquè tots tenien goteres. S'ha recondicionat fins i tot un tros de la taulada de l'església i les canals que baixen perquè no tenia cap sentit fer el museu nou i que ens segueixi caient el xorro d'aigua sobre el porxo. Llavors, sí, és una feinada, sí, no hem de passar 40 anys un altre cop per tornar-ho a arreglar, tens tota la raó, i més quan és patrimoni de la gent del poble, que no és ni de la gent, sinó que és de tots, que són donació. Pensem una cosa, fa 40 anys, però el lloc no era del poble, no es podia invertir, per això et dic, important, o sigui, ara hem invertit, això de fa uns quants anys, perquè s'ha pogut fer l'expropiació dels terrenys. En quan tu fas l'expropiació dels terrenys, pots invertir. Amb la qual la inversió, que és molt gran, s'ha pogut fer ara. Totalment d'acord, perquè precisament una de les coses que hem dit, no és que rebem una subvenció, sinó que hem treballat per rebre subvenció, i amb això sí que es queda al marge, i precisament el primer que han dit des dels ajuntaments és de fer-se això. Abans no podem invertir en un terreny que... Per això t'ho dic, o sigui que és important que la gran inversió que s'ha fet de més de 600.000 euros passa perquè l'actiu, el bé, és nostre, si no, no es podria haver fet. Això, òbviament, tot això s'explicarà amb les inauguracions i amb tota la informació que es farà, però també hem treballat molt en minifugats, en tot el canvi de cablejat, ara hi ha un quadre de llum impressionant a dintre del museu, perquè també volem treballar una mica dintre del museu, i això ho parlàvem amb el Fernando i segurament amb la Montse ho treballarem, de contactar amb museus de Catalunya, museus de la Generalitat, per adequar també l'espai de dintre, perquè ara està molt ple d'eines, i segurament haurem de conservar alguna, moure-ho. Tenim bastantes donacions ara que no sabem on col·locar perquè hi ha moltes coses que dintre ja no hi caben, però clar, segons que fora tampoc la pots posar i sap molt de greu tenir-ho guardat. Llavors, sí, la idea del museu és...
No, perquè dins de l'església, per exemple, la màquina d'aire que dona condicionament a tota l'església ja se'ls va dir el primer dia que aquella màquina no podia estar a la paret de l'església del museu. I avui, justament avui, l'han col·locat dintre de l'església perquè és que trencava el museu sencer. Llavors, sí, no tornaran a passar 40 anys, ara és propietat, ara podem anar fent restauracions, òbviament, comptant que restaurar un carro, només un, no és un fuster, és algú especialista en la restauració d'elements històrics, és molt car, per tant hem guardat una bona partida per intentar fer-ho. Sí que et dic que i a tu i a tot el poble, que entengueu que arribarem fins on aquí... Intentarem arribar on puguem arribar, començarem pels carros perquè crec que és el que més està patint i és fusta, el ferro final és òxid i ja està, amb tot el perdó del món. És un òxid que es pot arribar a entendre, però sí que hi ha un parell o tres d'elements més que també són de fusta, que també s'ha de treballar amb ells. Intentarem primer de tot treballar amb la constructora, a veure ells que ens poden ajudar a conservar una mica i si no el resto ho posarem nosaltres. Com et deia l'Isidre, introduït el projecte, tot el tema aquest dels apartaments de cotxes, el que tenim clar és que no serà la porta de la casa de ningú, que és el que li agradaria, i segurament la gent haurà de caminar. Perquè espais, tenim els espais que tenim... No, ho dic perquè s'ha de ser clar, tenim els espais que tenim, tots ho sabem... No, per això, però per això et dic que aparcament segur que n'hi haurà, el que passa que suposo que no ens agradarà perquè haurem de caminar, però bueno, com a tot arreu, si fan les obres per millorar aquell espai, al final és el que toca, no? Pel que fa al tema dels camins, aquest any justament el PPI era per arreglar, un dels camins que arreglava era el camí del Carol. Hi va haver un problema per tema permisos a nivell d'incendis i tal, i llavors s'havia de fer abans de primers de juny i s'ha tingut que aparcar a primers de setembre. Però ja està. S'està mirant a veure realment com es pot fer, si hi ha algun tros que amb unes altres subvencions puguem posar ciment o no, però encara ho estem acabant de valorar. El PPI farà la seva part i amb les altres subvencions, si ha de ser o aquest o el del Roser, estem acabant de mirar a veure quin camí podíem posar a nivell de formigonat o alguna cosa d'aquesta. Però estem acabant de valorar, perquè hi ha punts a cada camí que són susceptibles de ser hormigonats. Però estem acabant amb el marc de gestionar-ho. El camí que puja cap als Fontanells passat la Font de Can Mas, que hi ha aquells grans forats que van passar sense poder que allà un camí no pot passar, s'ha mirat per dos consells comarcals de treballar sobre... Parlarem amb la Montse, a veure si es tenen intenció, perquè ells els hi treballa molt al Departament d'Agricultura. El Departament d'Agricultura els hi fa diferent quan el formigonat que van fer a la part de baix de Can Mas ho va fer al Departament d'Agricultura. I ells sí que tenen un conveni amb el Departament d'Agricultura i amb tema d'esborç de Matepit i tota una sèrie de coses que s'estava intentant parlar amb ells a veure si algun camí que tenen ells dintre de la finca ells poden posar de la seva part i arreglar-ho. Estamos en ello. Van aprofitar que van fer el tema de sí, de tot el tema. No, doncs estem treballant amb això i fins i tot tenien, per lo que teníem previst, era alguna neteja forestal més fora d'aquell àmbit i algun camí més. Però ho estem acabant de gestionar i suposo que fins al setembre no tindrem més informació. El que deies de la neteja viària, us ho he comentat abans, estem treballant pel tema de neteja viària. Sí que és veritat que encara hi ha punts al poble que hi ha herbes. Sí que és veritat, perquè l'altre dia vam estar justament passejant per la zona aquesta que era Instagram i vam veure les herbes que són així, no? I els cerquesos que sortien. Sí que des de va tenir una reunió en el dia a dia i des de fa cosa de 2 setmanes van començar primer per la Rodera, després carrer Carol, carrer Torrelles i han començat a fer una neteja com se'ls va demanar de tota... Aquí potser no han arribat perquè van per diferents fases i jo crec que en breu aquí hauran arribat. Pel que deies del tema de les branes i tot, del tema de la zona de la Fèria Catalana. Aquí ja estava treballant en un projecte per arreglar la brana aquella i arreglar tots els estem treballant en aquest projecte. No sé quan ho tindrem
sí que podria anar. Llavors, ara el que estem intentant és, abans quan hem parlat de, quan jo comentava temes de seguretat en la mobilitat, de vianants, tot això, em referia a temes d'aquests. Estem treballant justament amb això, en que compleixi normativa actual i que si hi ha forats, si les fustes estan i falta tractament o s'han de canviar o el que sigui, i estem treballant amb el projecte de tot això. Però bueno, tot això és lent i... Com els bancs que hi ha de fusta, que va una persona per allà i és un canto tallat i la gent es fa mal. No, doncs està treballant amb el projecte aquest i el que comentaves del Roser, s'ha parlat amb policia local, tinc constància que fan visites a la zona del Roser, però clar, més no puc dir, tinc la informació que m'ha donat policia local i que m'ha donat el seu cap i han estat, han parlat amb gent d'allà, han tornat a passar, pot ser que el dia que hagin passat no hi hagi res, pot ser que el dia que no passa hi hagi alguna cosa, això ja és aleatori, no són controls, però sí que es fan visites rutinàries de vegada en quan, a diferents hores, i es passa per allà, perquè aquesta informació sí que me l'han passat i en l'estació de servei jo la tinc. I hòstia, no sé si hi havia alguna cosa més. Jo sí que us volia dir una cosa. Jo hem de tenir clar que cada vegada que es fa un projecte que als 10 anys canvia la normativa, això és molt difícil econòmicament fer. 1. 2. Saps què faig amb el meu temps lliure i t'asseguro que ampliar camins per mi és una prioritat. A data d'avui, ampliar un camí a Sant Climent és com, no sé com dir-te, perquè s'ha d'expropiar tot. No hi ha ningú que vingui a l'Ajuntament i dir accedeixo a 1 metro del camí per poder fer això. No hi ha ningú aquí. Aleshores, jo el que sí que us animo, que em mous per tot el tema forestal i com a president de la Societat de Caçadors, aquells camins que tu creguis que hi ha veïns que ens ho cediran per poder ampliar-ho per nosaltres. Per què? Perquè cada vegada que hi ha una subvenció, i ara estem a 30 de setembre per presentar el Pla Metropolità d'Actuacions Forestals, amb 66.000 euros precisament per camins. El primer que ens demana és tenir la titularitat del camí o l'autorització del propietari. Us ho dic, no sé si hi ha cap problema, però sé que hem perdut subvencions de prevenció d'incendis perquè el propietari, tot parlo en general. Si el tens, fantàstic, em vens amb el salvador secretari i que vingui el propietari i signi. Ho dic perquè hem perdut subvencions l'any passat, crec recordar, perquè hi ha propietaris que deien que no se'ls ha de fer a fer gestió forestal. Encantats, i jo estic en tu aplaudint si hi ha un tros de camí que podem ampliar, llavors, perquè el primer que ens demanen i ampliar camins per nosaltres és important, perquè intentem formigonar perquè no els podem ampliar i que siguin més estables i que passin els camions, si els poguéssim ampliar, sí. A partir d'aquí no ens ha sigut fàcil trobar criteris que ens permetin aquesta sessió. Clar, sessió gratuïta, si no podem fer tot un procés. Però sí, us animem als caçadors que ja hi teniu contacte, que digueu, escolta, aquest camí el propietari podria venir i podríem fer-ho. Doncs fem el projecte i li dic que a 30 de setembre i cada any normalment surt alguna subvenció per poder fer-ho. Ho dic per això, perquè és que és una condició. Vaig anar a la presentació per poder fer-ho. I s'ha de fer els terrenys i no ho sabem si s'ha pagat o tot el dia. Joan, perfecte, s'endetza. La veritat, t'ho agraeixo perquè s'endetza. Perquè és una zona molt conflictiva i fa temps que s'ha de fer i que aquesta persona pot col·laborar, primerament perquè li interessa i segona perquè treballa molt amb aquesta persona, però jo crec que jo necessito i i encara que sigui a la sombra vaig fent cosetes i vaig anar per aquí per allà i em fes tot aconseguir aquestes històries, aquests camins. Doncs entens-la i encantats perquè això és el que diu. Quan tingueu un moment que vulgueu, truquem i quan puguem parlar amb el Salvador del tema de les famoses ordenances municipals dintre la llei natural, que encara estem allà, sembla que estiguin tallant allò. No estan callats, Joan. Hi havia la possibilitat de presentar-la a aquest ple i es presentaran, però no estan callats. Si des de la secretaria i des de cada servei tècnic
Antoni i Estic, ho intentarem... Doncs ho fem això. Bueno, per això ho dic. Ens comprometem a tocar-lo, que vingui, mirem quin és aquest camí que té un propietari que ens ho cedeix per poder... No, potser no. Sí? Vinga, molt bé. No, que jo vull aclarir això que has dit de quan s'activa el Duprocil, ell ha dit que s'ha vist de tots els regidors i regidores i tots has dit que ens fem voluntaris. Vull dir que igual que ell ha dit que s'ha vist de tots els regidors i regidores, jo crec que només ens havia de l'equip de govern. Per això, que jo crec que ell en aquest sentit s'ha expressat exacte, l'equip de govern, perquè nosaltres en cap moment ens va arribar i sí, vull dir que d'alguna manera ens agradaria o això... No, o sigui, sí, que si necessita l'ajuda en aquell moment, que no cal que només siguin voluntaris, sinó que nosaltres també formem part de l'Ajuntament i que se'ns podria avisar per oferir tota l'ajuda en quan hi ha un pla d'emergència que s'hagi d'ajudar. Precisament, sí, això, precisament el Duprocil, o el que presentem aquí, president, això, aleshores, per això, quan agraïm a tota l'activació de la voluntat, a partir d'aquí, tothom se pot votar i diu, ei, jo vull formar part del Duprocil, perquè el Duprocil no hem de formar part del Duprocil, són els que hem de treballar per poder fer-ho, perquè també hi ha temps, cap problema, perquè des de la primera societat, doncs evidentment de dir qui vol formar part del Duprocil. El Duprocil no és també un missatge, és una funció. A partir d'aquí podem veure quina funció, perquè igual ja en temes sanitaris que dius, escolta, jo en aquest temps, perquè igual em puc parar, jo sé que en temes sanitaris no puc bé, però sí en temes logístics, o si vas de la secció d'avituallament o de la secció de voltatge, hi ha diferents feines, amb la qual sense problema, nosaltres ho oferim, ho expliquem, que quan ella diu, vale, mira, tot de nosaltres, si la Montse no, la Raquel, si la... el que sigui, no hi ha cap problema. Sempre és el que diem, però el que no t'ho puc dir, perquè és l'oficialitat. Cap problema que forma part. Doncs tens raó. Jo vull dir que tens raó, que treballem pel poble i fem poquet a poquet, i també li dono la raó a l'alcalde quan diu que quan les coses es fan ben fetes, gent per Sant Climent vota a favor, com s'ha demostrat en aquest punt. Montse, moltes gràcies pel programa i dir-te que, com sempre, el grup municipal de Gent per Sant Climent participarà activament de la festa major, no només els regidors, sinó el grup. Per això és important, creiem que per això és important que quan s'activa un protocol o s'activa l'alarma, al igual que vosaltres, moltes vegades tenir la informació, nosaltres també estem en contacte amb molts veïns i veïnes, ens agradi o no, formem part d'aquest ajuntament, però entenc, ens farem voluntaris i no ens heu trucat com a regidors perquè no estem al govern, que estem a l'oposició. Possiblement amb una informació d'aquest tipus, jo crec, i torno a dir, és una opinió, crec que quan s'activa un incendi com el que es va activar, que avui en nom del grup vull felicitar no només als voluntaris i a l'ABF i als bombers i a la policia i als cossos de seguretat, sinó vull felicitar i em consta la coordinació que heu tingut entre totes les administracions aquest dia. Sobretot vull felicitar que una Catalunya que va posar tots els recursos que tenia a l'abast, igual també va donar la casuística, que no hi havia més incendis a Catalunya. Això era una cosa molt positiva i ens va tocar a nosaltres a l'incendi en aquell moment i això també va ser un dels motius. Vosaltres sou tècnics amb això i sabeu que és un dels motius pel qual vam voler disposar de molts mitjans i la Generalitat es va posar a treballar de seguida. Jo sobretot dic que crec i creiem, més enllà dels voluntaris o d'aquest missatge de busqueu voluntaris, jo crec que això parteix d'una base que teniu molt present i ho hem reclamat en diverses ocasions
i des del respecte us ho dic, formem part d'aquest Ajuntament, som regidors i regidores d'aquest Ajuntament. Moltíssimes gràcies i espero que reflexioneu sobre el tema del voluntariat i si ens hem d'apuntar en un llistat o ens hem d'apuntar en un voluntariat ja podem comptar amb gent més. I sobretot estem molt orgullosos del punt 6è haver perquè considerem que aquest expedient està molt bé tramitat, és un expedient que està molt ben encauçat i per tant votem a favor. Si no ho tenim clar, votem abstenció, com bé ha dit el company. Evidentment, aquelles coses que considerem i després es demostren que no estan ben fetes, votem en contra. Montse, moltes gràcies pel programa, ja t'ho he tornat a dir, i el grup, el que vol és que desitjar-vos una bona festa major a tots i al poble de Sant Climent també desitjar-li el mateix, molta participació, sobretot m'ha agradat molt, Esther, que ens votem amb el jovent, que és el qui ha de participar i sobretot tasques cíviques i educatives perquè les festes les facin amb seguretat, ja no tant per la seguretat en si, sinó per el comportament que segur estic convençut que el nostre jovent demostrarà una vegada més que ho sap fer. Moltíssimes gràcies, bon estiu per part d'aquest grup. Com a referència que m'has dit, moltes gràcies per felicitar-me, és el que intento fer, millores per al poble i jo com estic al govern em sorprèn moltes vegades que ens demaneu que som nosaltres que tenim que anar a darrere nostre. Amb l'incendi la gent ha vingut, no crec que per ser de la posició tingueu que esperar que us toquem. Si tant us estimeu el poble, jo he sigut molt voluntària abans de ser regidora i vaig ser una de les creadores del Parc de Bombers i quan el poble es necessita, siguis regidor o siguis de l'oposició o estiguis a la dreta. Llavors, a mi em sorprèn que em demaneu perquè, no sé, veu vindre a l'Ajuntament, us veu oferir, no? A mi em sorprèn, jo entenc que a vegades no cal anar darrere de la gent, sinó la gent que vingui aquí. I quan al respecte que m'has dit que sou el del no, que crec que us ha molestat molt, perquè sempre ho dieu, la demostració és la demostració. A mi sempre m'han dit que hechos són bons, que les coses tenen que demostrar. Mentre vosaltres esteu votant, voteu que no, heu canviat una miqueta, però si continueu votant que no, continueu votant que no. Per tant, endavant a les vostres polítiques, endavant el jo amb tot el dret a dir que sou el de no i si voleu estar aquí, que sempre ha estat obert, sempre que m'he demanat coses, doncs esteu aquí. Em sorprèn el que nosaltres tinguem que anar, que ho dieu moltes vegades, nosaltres darrere de vosaltres. Crec que és una mica millor. El dia de l'incendi em sembla que va ser el segon climatori. El primer va ser l'Àngel Bosch, caporal de Bombers de Gavà, i jo com a DF vaig ser el primer. El regidor. No, perquè diu que el que tenim que és activar-nos i vam activar. Jo no sé si va fer una reunió de seguretat en aquell dia, perquè estava treballant, que tenim un equip de govern, i si hi ha encara teoria que l'incendi de Viladecans no perjudicava a Sant Climent. Aquesta és una. Sí que des de Viladecans sí que estava tot el regidor allà, oposició, i sense oposició, estàvem allà, perquè les estampilles vaig veure. I nosaltres no tenim que anar a darrere ningú. Nosaltres fem oposició. Si voleu que nosaltres demaneu l'ajuda, ens truqueu, nosaltres ens oferim. Aquesta és una. Pregunto, aquest dia de l'incendi va haver una reunió de seguretat, el dia de l'incendi, per si es tenia que fer quelcom, com preparar avituallament, per preparar
una petita... Sí, es va fer, jo pregunto... Bueno, això és el jo no pagues, jo pregunto, perquè si es va fer, jo crec que si hi havia gent allà, hi ha 4 regidors més que es podien trucar i es podien posar allà. Si no se sap la persona que està aquí no sap com funciona el Buprofil, doncs no trucarà. Sí que em trucaven, ells em van trucar a mi i els vaig anar informant de com anava tot. I que ells estiguessin tranquils, que no es tenia que desallotjar cap masia, com havia dit al començament, que no es tenia que desallotjar la casa de Cantallada, etc. Que estiguessin tranquils i que l'Incendi no anava més aquí a Sant Climent i ja està. Però que sí que col·laborem i sí que estem. Doncs ja està, ja estem. Encara que estiguem a les fosques que no sortim a la llum publicant hem fet això, tu anem fent, tu anem gratant, anem fent, treballant a poc i ja està. Però no diguis que no estem... Bé, per al·lusions i comentant el que has dit, que no sempre ens ha de vindre a buscar o a més per poder dir, nosaltres aquí en seu plenària, fa just un any, una mica menys, com van passar les penyes, vam dir que arrel dels incidents que hi havia hagut, com es podia millorar, com aquell dissabte, després del que havia succeït, es va atendre, que vaig parlar directament amb el Salva, em va atendre i vam poder parlar i després amb el senyor alcalde i a més amb el grup de joves vam poder parlar, amb tu va ser impossible. Després comentar que ho vam demanar aquí en seu plenària els fets que havien passat i havíem dit que ens agradaria, tot i ser a l'oposició, poder aportar i saber el que s'estava fent i que aquest any se'ns pogués treballar en alguna de les reunions que féssiu, que se'ns pogués convocar, tal com vaig demanar en aquest ple. Avui has dit que era el primer cop que es feia i que reunien amb policia i més, en cap moment gent per Sant Climent ha sigut convocada en aquesta reunió. Llavors, comentar també que has dit que és el primer cop. Jo vull fer memòria històrica i el primer any que es van fer les penyes, aquesta coordinació va haver-hi. Els altres anys no puc opinar perquè no hi era present, llavors no ho sé. Però el primer any que es van fer les penyes, aquesta coordinació va ser amb el cap de la policia en aquest cas, que era l'Andreu, i de més coses de seguretat, coordinats també amb Mossos d'Esquadra. Per això, durant tot aquest cap de setmana, no només va estar policia local, sinó Mossos d'Esquadra, també van haver-hi coordinats per allà. I no voldria allargar més, perquè gent per Sant Climent tenim la força d'un grup, que no només nosaltres som les cares visibles, perquè ens ha tocat en aquesta posició, potser en altre moment estarem o no estarem, igual que ara la Raquel per decisions no segueix, però estarà igualment formant fent la força d'un grup. És molt important perquè tenir gent darrere que no li cal sortir a la fotografia però s'està contínuament ajudant és molt important per poder avançar i poder créixer. Llavors, per no allargar-me més, jo soc de fets i no paraules. Per tant, no cal les accions i d'això la gent del poble sap el que hi ha. Per tant, ja he fet una evidència del que has dit, la resta de coses, ja està. Moltes gràcies. Sí. Clar, no? Sí. Ara us he de contestar jo per la part. Mira, sabeu el que passa? És que el flux d'informació que vam posar un altre es pot demanar de qualsevol manera. D'un costat o de l'altre. Jo quan hi ha una desgràcia a Cubelles, el que faig és jo enviar un missatge a la Cambra de Cubelles, si necessita. Quan hi ha un missatge a canviar un incendi a la Palma de Cervelló, jo la puc canviar. 1. 2. Ha quedat molt clar que voleu formar part del Buprofil, ho formareu. I jo no he dit de voluntaris, he dit formar part. Qüestionar si surts al Facebook, a l'Instagram o a les xarxes socials, Joan, em sembla que ha sobrat totalment. Perquè saps perfectament que un dels mitjans de comunicació que porten les emergències passa perquè donem la informació en xarxes socials, no en un banc. Els bancs s'han acabat. No. Deixa acabar. Deixa acabar, si no dic res. Vale.
Amb la qual cosa, el que s'informa a les xarxes socials són els horaris de la convocatòria del Duprofil, quan hi ha una reunió, etc. Aleshores, fixeu-vos que vosaltres, cap de vosaltres m'ha oferit ajuda per l'incendi. Cap, ni un, jo com a alcalde. I jo aquí al plenari us ho he agraït a tots com si me l'haguéssiu oferit. Perquè jo entenc que si us hagués trucat, l'haguéssiu dit. Saps el que em crida l'atenció? Que tots teniu el meu telèfon. I si voleu ajudar, no només teniu el meu telèfon, que jo estava al parc de bombers a peu de foc, sinó que aquí teníem obert el centre d'informació per qualsevol veí que vingués. I van venir molts veïns, aquí i allà. I vosaltres 5 no vau venir. Per això que sí, deixes gravar. És que jo l'he deixat gravar sense haver deixat res, i jo està callant. Ho dic per això, per la qual si cadascú teníeu la vostra feina o vas actuar directament, cap problema. Jo no us diré res. El que no ens podeu dir és que us hem de trucar. Cap problema. Ara formareu part del Duprofil quan us apunteu, però el que està clar és que les trucades les podem fer d'un costat cap a un altre. Saps per què? Perquè si no després arriben companys del meu equip que ara mateix no formen part i no són regidors i també ajuden i tinc algú aquí a aquest seu plenari. I saps el que fa aquest senyor? Doncs aquest senyor està intentant parlar amb vosaltres i tendir ponts i solucionar administrativament, com ha dit el senyor, cap de llista vostra, de gent pel sentiment, perquè això us fico tot. I saps el que li ha dit? Que un grup del nostre partit, Junts per Sant Climent, ens sentem amb nosaltres per solucionar temes. I sabeu quina resposta hem rebut per part de la secretària del partit que us empara, que no és Gent per Sant Climent, però el PSC, li ha dit que no, David, que no. O sigui, tots tenim gent treballant davant perquè vagi millor la cosa. I saps el que passa? Que se us ha ofert parlar amb vosaltres per solucionar temes administrativament. No. El grup de Gent per Sant Climent el que es forma amb vosaltres, amb la qual igual que us dic una cosa, us dic l'altra. Si vosaltres amb un incendi no heu trucat, segur per no volgut. El Joan, tu, el que sigui, però jo no us ho dic encara. El que no podeu fer és dir-me per què no us he trucat. Això em sembla David. El que no costa ni això és dir, Isidre, estic a la teledifusió, què faig? Està per l'Ajuntament, que t'ajudaràs. Per organitzar els possibles avituallaments, perquè aquí estava la gent. No entens? Que no pots dir que et podia haver-te trucat, i tu a mi també, però jo no us ho dic encara. Jo no us ho dic encara que no us he trucat. És tan fàcil això. Sí, i ho ha dit al principi, per això ho hem dit. Sí, però estic aclarint que això estic dient que és trucat. El que estic dient és una cosa. Això ho dic. Jo el que he dit és que es va activar els regidors i regidors que es formen part del Duprofil. Així queda ben clar, no? És de manera clara. Els regidors que formen part del Duprofil es van activar. Més els tècnics que formen part del Duprofil, més hi ha un administratiu que forma part del Duprofil. Es va activar això. Ja està. Així ja queda clar i no hi ha cap problema. Jo vaig trucar a l'Isidre, i no m'agafava el telèfon i el WhatsApp. A mi no m'has trucat. Jo no tinc trucat. I el WhatsApp... Ho sento, si no tens WhatsApp, gràcies. I per WhatsApp em tens bloquejat. No. Perdona? No, no truquis, però sí que vaig trucar en el seu dia i ja està. Jo vaig trucar, Isidre, vaig trucar, jo vaig trucar i per WhatsApp, si vols, quan viuen un WhatsApp, i ben si em tens que no ens és... No, perquè aquí no bloquejat, no és igual. Ja està, si jo puc parlar amb tu és impossible. I què passa, que sóc jo l'únic? No hi ha més regidors? Escolta'm, jo sabia... Mira, el cap d'emergència, en un incendi és l'alcalde. Sí, alcalde. Jo sabia que el Salva estava al control, perquè estava al control aquell dia, doncs, hòstia, qui vull trucar? I jo, escolta'm, que ell estava allà. Però que no hi ha més regidors, si tu estaves al foc, que no hi ha cap problema. Al començament de l'incendi. Sí. Al començament de l'incendi. Sí. No, és que el començament de l'incendi és quan s'activa el Duprofil i quan fem tota la feina. Inclús quan es va fer el banc municipal pel tema dels incendis, els extrems, no sé com no publicitar-ho, em vaig trucar, el vaig enviar-te un WhatsApp i tampoc per felicitar-vos per la tasca que esteu fent. Això ho porto on sigui. No, però si no és qüestió de la porta que sigui. No digueu que no us truquem perquè si jo truco amb una persona i no m'agafa el telèfon i ens estic bloquejat pel WhatsApp, no em puc comunicar amb aquesta persona. Doncs truques a un altre regidor i no hi ha cap problema. No, ja està. M'entens? És que és el fàcil com això. Està clar com això, està clar. Sí? Sí. Perfecte. Gràcies. Ja t'he comprat.
Bueno, sí, donem per finalitzat el ple. Alguna qüestió més? Res més? Doncs donaríem per finalitzat el plenari municipal i passaríem a la part de